Saps que ara pots editar els textos que enviïs per WhatsApp i posar paraules o conceptes en negreta per remarcar la part d'un missatge que més t'interessi? Avui t'ensenyarem com. Per posar un text en negreta, l'únic que heu de fer és afegir un asterisc al principi i al final de la o les paraules que vulgueu que vagin en negreta. Per exemple, afegiré un asterisc a l'inici de la frase i el que posaré és exemple de text. Quan he acabat d'escriure la meva frase, el que faré és posar un altre asterisc. I com veieu, el text canvia en negreta. Veieu? Una vegada jo envio aquest missatge, el receptor veu el text en negreta, però en cap cas veu els asteriscs que hem afegit tant al principi com al final. En un altre vídeo t'ensenyarem com pots numerar o posar vinyetes als teus textos de WhatsApp i d'aquesta manera donar-li un format molt més ric i ordenat a tots els teus missatges.